El CRAM, Centre de Recuperació d'Animals Marins, no para mai. Al Catacrac hi hem anat amb els nens i nenes de l'escola Gravi. Som de l'escola Gravi i hem vingut aquí al CRAM, que és el Centre de Recuperació d'Animals Marins. Ens han explicat un vídeo i parlava d'unes tortugues. La Flora posa els ous en una platja i se'n va. I al cap de 2 mesos neixen les cries de bebè de tortugues i se'n van i es separen. Les platges del mar han d'estar netes, perquè si no els animals no podrien viure. Es poden empassar bosses, pals de xupa-xups. La bossa perquè creuen que és una medusa i el pal de xupa-xup perquè creuen que és un calamar. A l'Odos quedava enganxat una xarxa. Un pescador ha tingut sort perquè en veritat era bo i l'ha curat i ha trucat al 112. Arriba el CRAM amb una ambulància i se l'emporta al CRAM i el curen. Quan arriben aquí per curar-les, tenen que ficar-se uns guants i una mascareta. Li fan una radiografia per veure com està per dins. Si algun cop veus una tortuga, tens que trucar al 112. Les tortugues estan en una peixera. Són tortugues que les han rescatat. Havíem vist l'home serant, la vora per vora, i de Tassimiro. La massa gran té 60 anys i és una tortuga que no es pot alliberar perquè està molt acostumada als humans. Aquí tenen la tortuga, la 4x4, estava dins d'un garatge sense llum i un veí va trucar al 112 i va venir el CRAM i el van recollir i van posar que no es podia agafar tortugues. A la peixera hi havia peixos per netejar la peixera, perquè a la peixera hi havia algues i els peixos se les mengen. Les tortugues a la closca i al cap tenien algues. El tauró és un peix, respira amb la boca oberta i nedant i li surt per unes coses que es diuen brànquies. Un tauró no pot estar quiet perquè si no podria respirar. Les aletes dels taurons la tenen horitzontal i les aletes dels dofins la tenen vertical. Tenia moltes fileres de dents. Com que a vegades mengen coses dures, se'ls trenquen i li surten unes altres.